I ara el que nosaltres volem fer, després de parlar de poesia, de conèixer badaloní, com veiem per l'accent, resident a Mallorca, a les illes des de ja fa temps, nosaltres el que hem volgut és anar a una altra iniciativa que portem seguint des de tot aquest darrer any, és aquesta iniciativa que s'ha fet des de les biblioteques al voltant dels Oscars de Badalona, aquesta idea de intentar trobar quina és la pel·lícula que o més agrada o més ha impactat a tot el conjunt de badalonins i badalonines que participen en aquest projecte, un projecte que està obert. Un projecte que va començar descobrint centenars de pel·lícules que hi ha dintre de les biblioteques, que es van ajuntar en diferents àmbits del cinema, que s'han anat escollint, que han anat passant fases, i que ara ens trobem a la fase final, pràcticament. Ja tenim els dos finalistes. Nosaltres, una altra vegada, hem volgut sortir al carrer amb en Juan Sánchez i la Paula Rossinyol i anar a conèixer exactament en quin punt estem d'aquesta carrera dels Oscars de Badalona. Mai us heu plantejat si és possible descobrir la pel·lícula de la història del cinema preferida pels badalonins. Sé que així sona una mica estrany, però justament és això el que pretén la iniciativa als Oscars de Badalona, que està promoguda des de les biblioteques d'aquí de la nostra ciutat. Ara estem a la biblioteca de Can Casacoberta justament per parlar d'aquesta iniciativa. Per fer-ho tenim amb nosaltres, per començar, en Francesc Pujol, que és bibliotecari, millor dit, d'aquí la biblioteca de Can Casacoberta, que és el responsable de gestionar aquesta iniciativa. Bona tarda, Francesc. Hola, bona tarda. Francesc, per qui no sàpiga a casa de què va això, exactament què pretenen aquests Oscars de Badalona? Mira, principalment el que pretenem és donar promoció a la col·lecció de cinema que tenim a les biblioteques de Badalona, que tenim fins a entre uns 5.500 títols de pel·lícula. Llavors, potser molts ciutadans no estan al cas que tenim aquesta col·lecció tan àmplia i volíem amb aquesta iniciativa cridar l'atenció sobre la secció de cinema de les biblioteques de Badalona. I a part, ho vam decidir fer amb aquesta iniciativa de buscar al mateix temps la pel·lícula preferida dels badalonins i les badalonines. Com es fa això ben bé? Tinc entès que les pel·lícules es separen per diferents categories, diferents gèneres, però ben bé com ha anat fins ara i què és el que queda per recórrer encara per triar finalment la millor pel·lícula pels badalonins? Sí, mira, això es va iniciar amb la cerimònia dels Oscars de l'any passat i la idea és que s'acabi aproximadament en la cerimònia dels Oscars d'aquest any. Per això ha tingut 12 entregues i en cada entrega que hem fet ens hem dedicat a un gènere cinematogràfic diferent. Aleshores, consisteix a través del blog del Badabiblios, fem un post bastant ampli on consta una selecció de pel·lícules que a partir de webs d'internet, crítiques, inclús de les recomanacions de usuaris poden formar part d'un grup de les millors. Llavors, cada mes va sobre un gènere cinematogràfic. Vam començar amb el western i aquest mes estem amb el cinema fantàstic i d'animació, però pel camí hem tingut pel·lícules romàntiques, pel·lícules de ciència-ficció, pel·lícules de terror, drames, pel·lícules musicals. Aleshores, cada mes s'obre un període de votacions on tothom pot participar, tothom que tingui el carnet de la biblioteca, i al final del mes fem el recompte i la pel·lícula que ha guanyat passa a una gran final que la tindrem el mes de març. Les formes de votar són a través del Badabiblios, com dèiem, i també de manera manual, aquí a la biblioteca, a aquesta o qualsevol altra biblioteca de Badalona. Sí, de fet, pel que fa a la forma manual, tenim aquí, per exemple, Francesc, un exemple d'aquests papers. Què hauria de fer una persona que vingui aquí amb aquest paper? És molt senzill, s'apropa, en el paper figura la llista de les pel·lícules, com que no preteníem tampoc sentar càtedra sobre quines són les millors, el formulari permet que si una persona no
no li agrada cap o no creu que sigui la millor ninguna d'aquestes, sempre té la possibilitat d'escollir una altra que ell li consideri. Aleshores, ha d'omplir el formulari posant les seves dades del nom, el correu electrònic i el número de soci de la biblioteca, escollir una i introduir el vot a la urna. Llavors nosaltres anem fent un recompte telemàtic i al final de mes sabem quina és la que ha guanyat. Moltes gràcies, Francesc. I ara anem a parlar amb una persona a qui li encanta el cinema i, per tant, possiblement vulgui votar en aquestes Oscars de Badalona. Estem parlant, en aquest cas, del David Martínez. Bona tarda, que ets membre del Cineclub de Bufalà. Explica'ns, David, no sé si havies participat ja en aquesta iniciativa i, per començar, què et sembla, no? Doncs sí, havia participat. De fet, havia votat a la secció de terror, bèl·lic i em sembla un parell més. I em sembla genial, perquè hi ha poques iniciatives de cinema a la ciutat i qualsevol iniciativa que sigui, sobretot promoguda per biblioteques, em sembla genial que es promogui el cinema, de qualsevol manera. Aquesta és una bona manera. No sé si has triat algun gènere que t'agradi especialment i que ens puguis indicar quina pel·lícula vas triar en aquest gènere que ens diguis. Doncs sí, de fet, vaig conèixer els Oscars de Badalona pel cinema de ciència-ficció. I soc superapassionat de cinema de ciència-ficció i vaig escollir 2001, Odissea en l'espacio, que no va ser guanyadora, però per desgràcia. De les que hi havia, és superdifícil escollir. Llavors, a mi la que em va impactar en aquell moment, 2001, va ser d'aquelles pel·lícules que marquen. Doncs ara, per acabar aquesta connexió, aprofitarem per votar, no? Justament aquesta setmana el gènere indicat és fantàstic i animació. No sé què has votat i explica'ns el per què i finalment diposita el vot a l'urna. Doncs encara no havia votat. De fet, no tenia pensat, l'havia vist la votació, però encara no l'havia vist escollit i crec que votaré l'Estona interminable. Em porta records d'infància i sobretot pel tema de la lectura, que és cinema i lectura i mons tan surrealistes i tan fantàstics, em sembla una pel·lícula genial i que s'ha de recuperar, la infància s'ha de recuperar. És una pel·lícula molt antiga però que s'ha de recuperar. Doncs dit i fet, David, deixem que votis i mentrestant, mentre en David vota, un cop veiem que el David ha votat, acabem la connexió recordant que encara queda un temps per participar en aquesta iniciativa i en concret que la gran final que es farà al mes de març tothom hi pot participar. Per tant, fins a finals de març aquesta final d'aquesta iniciativa dels Oscars de Badalona.